Atura't, amor meu, de Fermí Manteca. Atura't, amor meu, i para atentament l'orella al xipolleig indòmit de l'onada i sentiràs les faules d'escuma zumzejada i contes que provenen d'un temps més inclement. Sabràs d'altres llegendes escrites en el vent que parlen d'altres vides dins l'aigua salejada i monstres que perviuen a la ciutat varada, al fons de la mar blava, vivint eternament. Coneixeràs les gestes de les fades marines, t'arribaran alegres els cants de la sirena i escoltaràs a l'aire el plor de les petxines. Si t'atures, silenci, i contemples l'arena, veuràs en les petjades que deixes quan camines el meu amor que et parla des de la lluna plena.